Aquest treball de recerca sobre la història de Pablo Agraz, supervivent en diversos camps de concentració com el de Mauthausen, ha estat el guanyador del 14è Premi Camí Ral de Treballs de Recerca del Vallès Oriental. Es tracta d'una investigació feta per la roquerola Caral Mena, estudiant de l'Escola Ginebró de Llinars del Vallès. El que va considerar el jurat és l'originalitat del plantejament, l'interès del tema, el rigor metodològic, l'aportació de documentació inèdita, totes aquestes cartes, les mateixes fotografies que aporta, i la qualitat de la redacció. El Premi Camí Ral 2018-2019 ha comptat amb la participació de tres treballs més, un sobre la conservació del tritó del Montseny, un altre sobre la Guerra Civil a la Garriga i, per últim, un estudi sobre la fabricació de capgrossos. L'acte ha servit també per presentar l'última edició de la revista Ponències, que inclou un resum del treball guanyador de l'últim Premi Camí Ral. A part d'un ordinador portàtil, que és el premi, doncs li oferim de convertir el treball o resumir-lo com a article i publicar-lo en aquesta revista, que és una revista doncs, ja de perfil acadèmic. El proper dimecres 15 de maig es farà l'entrega del premi que organitza l'Associació Cultural i el Centre d'Estudis de Granollers. Serà en un acte al museu que també comptarà amb una ponència d'Agustí Alcoverro sobre la cacera de bruixes al Vallès.